Hola, jo sóc el Quim, però els meus germans em diuen Quimet. Hola, jo sóc la Sara i tinc dos germans molt pesats. Hola, jo sóc en Pau i tinc la meva germana la Sara i el meu germà Quimet. I aquest llibre es diu... Què dius que què? Què? No, es diu que dius que què? Ah! Avui li toca anar a llançar les escombraries al Pau. Pau! Emporta't el mòbil! Aguanta. Adéu. Falten 5 minuts perquè arribi el Pau per la porta. 4 minuts. 1 minut. 10 segons. No ha vingut. Estic trist. S'ha perdut. Hola, jo sóc a casa. Hola, pare. El Pau ha marxat a tirar les escombraries i no ha tornat. I s'ha deixat el mòbil. Bueno, no pateixis, ja el vaig a buscar. Papa! Emporta't el mòbil! Ui, Falta. ara s'ha deixat el mòbil. Vaig a jugar amb ell. Estona després arriba el Pau i el pare amb un gos. Mira, hem tardat tant perquè hem trobat aquest gos tan bonic. Sí, li hem posat Tarzan perquè no parava de saltar per les escombraries. El nou membre de la família, el Tarzan. Ui, posa Tarzan. No El tiris! Tarzan! Aquest llibre va sobre la vida quotidiana Mola! i apareixen misteris. Mola molt! I és molt emocionant. Mola molt i molt! El que més ens ha agradat ha sigut al principi. Sara, quina hora és? Ui, són les 11.